aquí a acompanyar-nos a este acte. També vull agrair la presència del regidor de personal, el senyor Gandia, la presència també del senyor Juan Amat, de les directores de Estudis d'Ocupació, Sònia i Maria Socorro, i també la presència de Esther, que és la directora del Centre Integrat de Benicarló. I com no, a tots els alumnes que han participat en aquestes tallers d'ocupació, l'ús de terme des de l'Ajuntament de Vinaròs amb els recursos aportats per elaborar i el propi Ajuntament dels que avui fem aquest acte de tancament. Els tallers d'ocupació suposen per a l'alumnat una oportunitat d'accedir al món laboral mitjançant una formació en l'obtenció d'un o diversos certificats de professionalitat, alhora que la realització d'una pràctica professional associada a aquests certificats. En esta ocasió s'han realitzat dos tallers d'ocupació que es van iniciar el dia 1 de desembre del 2024 amb una duració d'un any. Concretament, han estat dos tallers que han comptat amb una subvenció de 266.240,40 €, 10 alumnes, alumnes i dos docents i una directora. En total s'han creat 24 llocs de treball. El primer taller, el taller d'ocupació Vinaròs Futur Verd, amb l'especialitat de jardineria, en la qual s'han impartit dos certificats de professionalitat. Per un costat, activitats auxiliars en vivers, jardins i centres de jardineria i instal·lació. I per l'altre, manteniment de jardins i zones verdes. Els alumnes han fet actuacions en diferents emplaçaments, com és l'Ermita, l'Avinguda Jaume I, l'Avinguda Juan XXIII i diferents pràctiques a parcel·les dels Horts Solidaris del Port de Mandarano. L'altre taller, el taller d'ocupació per a dones, Treballem Igual 2, segon, en el qual també s'han impartit dos certificats de professionalitat, ocupacions auxiliars de servicis administratius i generals i activitats administratives en la relació amb el client. Estos alumnes han fet pràctiques en diferents departaments del propi Ajuntament, com és l'UIAF, el Departament de Personal, el Departament d'Esports, Serveis Socials, el CRIS, etc. A més de les especialitats dels certificats, cal destacar que tots els que han participat també, i això és molt important, han rebut formació a nivell bàsic en prevenció de riscos laborals. Informació bàsica, formació en igualtat i no discriminació en l'àmbit laboral i també formació en inserció laboral, sensibilització mediambiental i en igualtat de gènere. L'Ajuntament ha sol·licitat dues noves iniciatives de formació i ocupació, una escola-taller i una acció inserta per a joves menors de 30 anys i persones que complisquen els requisits que estableix l'ordre 23/2024 del 3 de setembre de la Conselleria d'Educació, Cultura, Universitat i Ocupació. Només queda donar-vos a tots l'enhorabona per haver arribat fins aquí i animar-vos que continueu en la vostra formació. I ara li passaré la paraula